versos que també em van repetir des del primer de la Divina Comèdia. I aquest principi jo crec que recorda al principi de la Divina Comèdia. Diu: a migdia, amb la pell bruna, pel desert del meu camí, m'aturà el pas una duna, blanca com un gessamí, muda com un munt de runa, la fitava, i ella a mi. Me n'hauré de pensar alguna. Enfilar-la no té fi, i temptar a la fortuna, aturant-me aquí és morir. Al sac no duc ni una coruna, ni tampoc aigua, ni vi. El seu cos com una lluna, rondaré com un fortí, i continuaré immuna. I a la volta un jardí amb palmeres i llacuna m'esperava. O no era així?